9 i 31 minuts del matí, en directe des de l'estudi número 1 d'Amposta Ràdio, amb la presència de l'alcalde de la ciutat, Adam Tomàs, per parlar de temes d'actualitat. Recorden, WhatsApp i telèfon, per tindre doncs, una conversa amb l'alcalde sense cita prèvia. Alcalde, què tal? Bon dia, com anem? Bon dia. Tot preparat per als Nadals? Sí, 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 totes les activitats a punt i tot a punt. De totes maneres, els Nadals no paren l'actualitat i també les preocupacions, les preguntes, els neguits de la ciutadania, i és el que li traslladarem en aquesta estona, així com parlar de temes d'actualitat interessants. Alcalde, comencem per les preguntes i tornen a fer esment de l'impost de circulació per als vehicles de més de 40 anys. Ho va explicar, però si ho vol tornar a deixar clar, perquè venia una persona aquí a l'emissora precisament a dir que li preguntes això. Bueno, ja ho vaig explicar, bàsicament. El que és la bonificació per a vehicles de més de 25 anys se va fer en la finalitat de bonificar aquells vehicles històrics, no vehicles vells. Vehicles històrics vol dir doncs, aquell cotxe que conserves, que era de la teua família o simplement perquè t'agraden els cotxes antics i el guardes a casa i el treus una vegada cada quant, no? I per tant no té massa sentit que paguin el mateix que un vehicle que s'utilitza cada dia. Esta mesura va ser un colador per a que entressin vehicles que són d'ús diari i que són vells. I no és la finalitat d'esta bonificació. Per tant, el que han fet ha sigut pujar fins a 40 anys. Però això no queda exempt. Sí, ara ho explicaré això. Van pujar fins a 40 anys i després tothom que tingui un vehicle de més de 25 anys que sàpiga que la llei li permet catalogar-lo com a vehicle històric i llavors automàticament té l'exempció. Per tant, una cosa no treu l'altra. El que passa és que l'Ajuntament té la potestat de fer-ho igualment en funció de l'edat del vehicle. No obstant, tots aquells que hagin rebut una carta a casa, i ja enviarem una altra carta, que sàpiguen que aquest any no s'aplicarà això encara. S'aplicarà el 2025, per tant, aquest any encara estiran exempts. En tot cas, jo crec que hem de tenir clar això, quina és la finalitat d'esta bonificació, quina era, i a més l'Estat, aquest any 2024, aprova el nou decret de vehicles històrics i facilita encara més els tràmits per a catalogar d'històric un vehicle. Per tant, tot aquell que tingui un vehicle de més de 25 anys matriculat a l'Estat espanyol, que sàpiga que en només un canvi d'ús, en un tràmit molt senzill a la Direcció General de Trànsit, li canviaran l'ús i passarà a ser un vehicle, per exemple, turisme, a ser un vehicle d'ús històric. I automàticament podrà demanar la bonificació. Vull dir que, bàsicament, la finalitat en aquests moments que la Generalitat, a més, ha ficat l'impost del CO2, és que aquests vehicles no vol dir que s'hagin de destruir, però sí que són vehicles que s'han d'anar retirant perquè són vehicles molt contaminants. Per tant, ja et dic, la finalitat de la bonificació de vehicles històrics és això. Jo sóc un aficionat als vehicles històrics. Sí, sí. Jo crec que tothom sap que tinc alguna moto, tinc algun cotxe, i bàsicament és això. Els vehicles de més de 40 anys continuaran tenint-ho i els de més de 25 ho hauran de demanar a l'Estat. I tenen un any més de termini. Correcte. Per fer aquest tràmit, perquè, com deia vostè, Correcte. Es enviarà una carta dient que això entrarà en funcionament l'any vinent, degut a un tema que fa referència a la participació de l'Estat en els pressupostos dels ajuntaments i també de la Diputació a través del Pla d'Acció Municipal. Això ha portat una estira i arronsa entre l'equip de govern i el principal grup de l'oposició. L'alcalde recordava que aquests 850.000 euros que tindrà l'Ajuntament d'ingrés o serviran en part per deixar sense efecte alguns impostos, IBI i AE, vehicles, mentre que l'oposició deia que això és gràcies a les seves al·legacions. No és gràcies a les seves al·legacions, bàsicament perquè no han presentat cap al·legació a l'oposició en aquests tres impostos. Quan dic l'oposició, dic Junts, eh? Sí, sí, no, Junts per Amposta no ha presentat cap al·legació en aquests tres impostos. Per tant, no acabo d'entendre quina és... perquè ho diuen. Sí que és cert que en la situació que tenim d'interpretació de la llei d'hisendes locals que feia la secretària, cabria la possibilitat que algú pogués impugnar-ho i vam assumir que, donat que l'Estat havia fet aquesta major aportació, al final matàvem dos pardals d'un tret, que era li llevem a la ciutadania 850.000 euros de pressió fiscal durant aquest any, un any, que la gent tingui clar que l'any 25 sí que s'incorporaran aquests impostos, i l'altre, doncs, evidentment, preservàvem una mica el que és l'Ajuntament. Aquí, jo ho he dit bastant clar, és a dir, quan jo dic, i ningú, ho dic perquè he sentit que em diuen mentider, que em diuen de tot, ningú trobarà
cap sentència meua, cap frase, cap paraula que sigui mentira. Jo he sigut molt clar. Nosaltres retirem aquests tres impostos perquè han arribat aquests majors ingressos de l'Estat. Perquè si no haguessin arribat aquests majors ingressos de l'Estat i la Diputació, els haguéssim tingut que tirar endavant. Perquè si no, no podíem tancar el pressupost. Després, cadascú, la seva responsabilitat de la política que vol fer. En tot cas, si Junts hagués considerat que volia impugnar aquests impostos perquè considerava que no es complia la llei d'hisendes locals, tenia tot el dret a haver-ho fet, eh? Jo parlo ja de responsabilitat política. Jo recordo, per exemple, el senyor Manuel Ferrer, quan era alcalde i president de la Fundació Fusmon, van cometre un error en les votacions de la secretària al patronat de la Fundació, i en aquell moment ens van demanar, per favor, que havíem de ratificar tots els acords dels darrers 4 anys, del 2015 cap atràs. Nosaltres allí, tant el senyor Germán Siscar com jo mateix, estant a l'oposició, haguéssim pogut agafar i dinamitar políticament tots els acords que s'havien pres, inclús paralitzar la construcció de la residència de gent gran. Però no ho van fer. Per què? Perquè una cosa és fer política i l'altra és anar a fer mal a la ciutat, no? I jo crec que aquí Junts en algun moment haurà de decidir què és el que vol fer, no? Ahir vam tenir, per exemple, una reunió del Consorci del Museu i vaja, jo va haver un moment que em pensava o que tot apuntava que semblava que es volia encarregar el Consorci del Museu. El museu és el Museu de les Terres de l'Ebre, és una estructura que té amposta territorial. No sé, crec que o presentes un model de ciutat alternatiu, no? I el defenses i el treballes, o si no, jo crec que el que vas és a fer mal a la ciutat. Per tant, Junts hagués decidit el que havia de fer, eh? Però en aquest cas, qui ha decidit retirar aquests tres impostos ha sigut l'equip de govern, que és aquell que té la potestat de prendre decisions, eh? Vull dir, som nosaltres. Molt bé, alcalde, doncs, dit aquest tema, aclarit aquest tema per part de l'equip de govern, anem amb preguntes. Es pregunta per què no es fa una campanya més intensa perquè els ciutadans i ciutadanes il·luminen les seves cases, perquè faria doncs, que Amposta, a més de la il·luminació que posa l'Ajuntament, per a uns està ben posada, per a altres escassa, doncs guanyés. Jo la setmana passada crec que ja vaig fer esta crida, no? La feia sobretot referint-me al comerç, i va ser fruit precisament, no vull dir una discussió, eh? Però sí que vam establir una conversa en un comerç de la plaça del Mercat, en què este comerciant me dia fiqueu més llums a la plaça del Mercat, fiqueu algo, això abans de ficar l'arbre i tot això, eh? I jo va haver un moment que li vaig dir, dic, escolta'm una cosa, dic, tu ficaràs llums a la teua terrassa? Perquè clar, tu imagina't la plaça del Mercat en totes les terrasses, només que fiquesses per tots els cantons de la terrassa un tubo d'estos de llums LED, la plaça del Mercat lluiria extraordinària. No, ja... Ho dic, no podem delegar tot en l'administració. I en les cases és el mateix. Jo crec que... N'hem vist moltes, eh? Jo n'he vist bastantes de cases. Sí, sí, no, n'hi ha, no, eh? Jo crec que Valletes, per exemple, és un exemple brutal, no? d'implicació veïnal en decorar la ciutat. Jo vaig parlar l'altre dia amb la regidora de Comerç i li vaig dir, tenim l'any que ve que fer una crida a tothom a participar en embellir Amposta, en ficar-la bonica, perquè l'Ajuntament ne ficarà moltes o ne ficarà poques de llums, però mai ne ficarà prous com perquè la ciutat se vegui lluïda. Entre altres coses, perquè no és la nostra voluntat, perquè a mi, bueno, los Nadals és una festa que comparteixo, que és bonica, però jo crec que tampoc un ajuntament crec que no hauria de gastar-se grans quantitats de recursos en són 70.000 euros, no? Nosaltres invertim 70.000 euros, però és que, escolteu, ho vaig dir, jo preferixo ficar vetlladores de menjador als col·legis, no? Que no és la nostra obligació, i ens gastem 40.000 euros a l'any en ficar vetlladores als menjadors per a xiquets i xiquetes en necessitats educatives especials. Esta setmana publicàvem ajudes de 40.000 euros en socialització de llibres. Tenim el Fab Lab, no? Per exemple, que invertim molts de recursos en què ahir se presentava el Premi Amposta, no? En esta xiqueta que va guanyar el Premi Amposta en un aplicador de tampons fet en clofolla de l'arròs. És a dir, jo prefereixo invertir els recursos i crec que això és el model republicà, el model que jo he defensat sempre i el model en el qual ens van presentar les eleccions el 2015, el 2019 i el 2023. Jo prefereixo això, és a dir, prefereixo invertir diners en educació,
en polítiques socials, en esports, i invertir-ne també en ficar llums, però no... Jo, per exemple, el que fa Vigo, doncs pot estar molt bé i sortirà a tots els mitjans, però amb tot el carinyo del món, jo crec que això quasi ratlla el malbaratament de fons públics. Per tant, me sumo en això que estàs dient. Jo crec que l'any que ve hem de fer que, de forma complementària en allò que fa l'Ajuntament en la il·luminació de Nadal, els comerços i els veïns i veïnes d'Amposta se sumiguen. Farem una campanyeta per, d'alguna manera, que la gent se senti orgullosa de la seva ciutat i la il·luminigui com Déu mana. Més preguntes. Quan entra en funcionament el nou servei de neteja que l'alcalde em va dir que substituiria l'empresa privada per una empresa municipal? Urbacer té contracte, si no recordo malament, fins a l'agost, i ara nosaltres estem treballant en tot el que és el canvi de model. Ja sabeu que l'any 2018 vam crear una empresa pública de serveis municipals que en aquests moments està gestionant la neteja de les dependències públiques, està gestionant el centre de tecnificació esportiva, la neteja de platges, i és en aquesta empresa a qui li acabarem carregant la responsabilitat de fer la jardineria i la neteja viària. Aquesta empresa ara estem treballant per a fer-li una ampliació de capital en espècies, és a dir, li aportarem el que és l'antic escorxador, aquell edifici que tenim al costat del Capravo, allò serà la seu de l'empresa pública de serveis municipals, i contractarem una persona ara al mes de gener, que és aquella que se n'encarregarà de liderar tot el que és el traspàs d'Urbacer a l'empresa pública de serveis municipals. Farem un canvi de model perquè m'ho hem donat compte de que el model només màquines no funciona. Tu vas als llocs on tens aparcaments, per exemple, en bateria, i clar, la màquina per allí no passa. I s'acumulen entre la vorera i l'asfalt, s'acumula brossa, s'acumula herbes. Per tant, la idea és ficar molta gent en un carret, que és un model que està funcionant a moltes ciutats, i ja et dic, ens agradaria molt tenir-ho a l'agost. Pot passar, perquè estem a l'administració pública i les coses costen molt, que no sigui a l'agost i sigui al setembre o a l'octubre i mos toqui allargar una mica el contracte. És a dir, que serà el segon semestre... Jo el que sí que estic convençut és que serà dins d'aquest any 2024. Molt bé, una altra pregunta. L'Ajuntament quin futur té pensat per a carrers com el carrer Sant Antoni, carrer Sant Joan, carrer Sant Ramon, alguns d'ells molt degradats i que se fan molt poques actuacions? Carrer Sant Ramon, carrer Victòria, plaça Santa Susana... són carrers que aniran de prioritat invertida. Aquesta legislatura ja volíem fer el carrer Sant Ramon, que és molt xocotet, però ja volíem fer-lo adoquinat de prioritat invertida. Este és el futur. Altra cosa és després què fem en la circulació d'aquests carrers. Perquè jo, per exemple, estic absolutament convençut que el dia que s'adoquine el carrer Sant Antoni i la plaça Santa Susana s'ha de prohibir aparcar en aquests carrers. No dic que hagin de ser 100% peatonals, i no sé si el carrer Sant Ramon ha de ser el principal carrer d'entrada a la nostra ciutat des del pont. No? Aquí és un debat que tenim des de fa molt de temps. Ara encomanarem el pla de mobilitat urbana, però bueno, a mi m'agradaria poder provar de que s'entrés pel carrer Sant Josep en direcció cap a l'hotel Montsià. Però bueno, això és una segona fase. El que sí que tenim clar és que aquests carrers seran adoquinats. Has dit a la persona que ens trucava que si s'arreglen els carrers possiblement es puguen recuperar vivendes també. Més preguntes corresponents al dia d'avui. Un centre de residència d'esportistes, la segona fase, que sembla que ha rebut 1,5 milions d'euros per part de la Generalitat. Això significarà també que l'Ajuntament haurà de portar la seva part. Està preparat l'Ajuntament per fer front a més subvencions? Sí, home, i tant. L'Ajuntament, penseu que avui presentem el pressupost, un pressupost molt, molt important, de més de 30 milions d'euros, més de 60 consolidats en hospital i consorci i empresa de serveis municipals, però penseu que una cosa que aprovarem també és un préstec de 4 milions d'euros, que aquí, en algun debat, s'ha intentat traslladar, no?, el tema de que l'Ajuntament, que està fatal... Penseu que Cajamar, que és l'entitat bancària que guanyarà el préstec, ens fa un préstec de 4 milions d'euros, dos préstecs de 2 milions d'euros, però en total són 4 milions, a Euribor més 0,55, a 20 anys, en dos anys de carència sense interessos, si no hi ha disposició, i la idea és, ho dic, ja he dit el del pressupost, perquè aquest pressupost, la idea és que acabi aportant una amortització de més de 3 milions d'euros al pressupost. Per tant, al final... hem fet, no?, això que fem préstec, però n'amortitzarem.
Per tant, això ens fa pensar que l'any que ve podem tornar a fer un préstec, si cal, per a tirar endavant obres com la residència d'esportistes, la segona fase, que tot just ahir me trucava la secretària general de l'esport per comunicar-me aquesta subvenció d'un 1,5 milió d'euros. És una subvenció importantíssima que acabarà de configurar, no?, el projecte del Centre de Tecnificació Esportiva, que jo crec que és l'únic servei municipal que no és deficitari. Penseu que els recursos que ens aporta les estades dels atletes i les atletes internacionals a la nostra ciutat és enorme, és a dir, al final aquesta residència s'acaba amortitzant tot sola, per tant, és una de les obres que sí o sí s'ha de tirar endavant. I jo crec que això també demostra la bona gestió econòmica que fem des de l'equip de govern d'Esquerra Republicana en aconseguir subvencions a la ciutadania. Li estem, d'alguna manera, oferint obres per valor de gairebé 10 milions d'euros, ficant-ne 5, no? Perquè els altres 5 som capaços d'aconseguir-los d'altres administracions. No ens quedarem en aquesta subvenció d'un 1,5 milió d'euros, ja ho. Anirem a buscar altres subvencions al Consell Superior de Deportes, anirem a la Diputació i intentarem aconseguir el màxim de recursos i que passi una mica com a la biblioteca. La biblioteca ha tingut un cost d'un 1,5 milió d'euros, dels quals jo crec que 1,3 milió han sigut absolutament subvencionats. Per tant, pràcticament en 200.000 euros o 300.000 euros de la butxaca dels ampostins i ampostines haurem fet una obra de gairebé 1,5 milió. Per tant, estem convençuts que aquesta obra s'ha de tirar endavant i que és importantíssima per a la ciutat. Bon dia. Bon dia. Endavant. Bon dia. Escolta, que voldria fer-li una pregunta al senyor alcalde. L'està escoltant. Pues vale. Escolta, li estic parlant d'aquí, de baix del col·legi del Soriano Montagut, que estan els arbres per a podar, i aquí baix, a casa, i tot això, les terrasses i els carrers, tenim una sèrie de fulles grogues i asseques, que això, si ho podaven més pronte, seria molt més millor. Però jo li vull preguntar, això és qüestió de l'Ajuntament o és qüestió del col·legi? M'entén? Moltes gràcies per la seva pregunta. Ara li respon, eh? Sí. Vale, gràcies. Gràcies. És de l'Ajuntament. Això ho fa Urbacer. I és cert que hi ha vegades que la poda comencen i al moment que toca, però després s'allarga molt i se queden per a podar. A Poblenou mos ha passat el mateix i ja li vam fer a Urbacer lo referit, no? De dir, si adelantem una mica la poda. Nosaltres som de respectar molt el cicle natural dels arbres, però sí que és veritat que a Urbacer li hem dit que ha de ficar més recursos i que no pot ser que s'allargui tant. En tot cas ho traslladarem, això és competència nostra. Esperem la propera tardor fer-ho nosaltres ja des de l'Ajuntament. Molt bé, ja sap que avui el sorteig de la grossa, sembla que ha sortit un cinquè premi, el 54.274, premiat en 60.000 euros a la sèrie, 54.274, doncs ja ho saben. Si algú té aquest número, cinquè premi, 60.000 euros a la sèrie, 6.000... que són 600 al dècim, o així que sé. No n'entenc gaire, el tema aquest. Alcalde, estem pràcticament a final d'any. Vostè va prendre novament la vara de comandament de l'Ajuntament fa 6-7 mesos. Quin balanç en fa d'aquesta primera part de la legislatura? Bueno, positiva. Jo, algun mitjà de comunicació m'ha preguntat quina ha sigut la millor notícia, no?, d'aquest any per a nosaltres o què posàvem en valor, i jo sé que és fer molta política, però és que en definitiva som polítics, i jo posar en valor sobretot la renovació de la confiança de la ciutadania en mi com a alcalde i en l'equip de govern d'Esquerra. Jo crec que això demostra que les coses s'han fet bé i que el model de ciutat que li hem ensenyat a la ciutadania li agrada. És un model que té, com hem dit sempre, les seues mancances, però té les seues virtuts, i haver, que ens hagi donat un suport més de 4.000 persones en un 44% de vot, per a nosaltres és molt important. I ens comprometem a continuar fent les coses ben fetes, no? El que explicàvem dels carrers del Grau, no? que són carrers que els hem aixecat tots, que hem canviat tot, clavegueres, aigua potable, anem molt lentos i ho sabem, ens agradaria anar més ràpid. Però sí, no hi ha una certa de sensació, no?, de màquina pesada, sí, sí, de que cada les coses s'enroquen i que no... Bueno, perquè la ciutadania cada vegada... Jo crec que la pròpia societat ho vol tot més ràpid, i hem de fer pedagogia, els hem d'explicar que han de tenir paciència, no? Una mica és el mateix que en temes de seguretat, de salut, a la gent li hem d'explicar que hi ha coses que no són competència nostra, però bueno,
jo el balanç que faig és positiu, pel fet de que jo crec que la ciutadania al final va entenent allò que li estem explicant i mos està donant l'oportunitat de continuar treballant, i que una legislatura té 4 anys i que acabem de començar-la. I que ho dic perquè la setmana passada algú mos dia: i el pavelló, què vau dir que faríeu? Fa 6 mesos que estem a govern, no? Vull dir, la gent també ha d'entendre que les màquines de les administracions públiques són lentes. I després, pel que fa a temes més polítics, no? L'oposició, sí que és cert, jo ja que és Nadal, no? Faré una carta als Reis, m'agradaria que l'oposició tingués responsabilitat, que fes una oposició responsable, que s'estimés en posta. Jo, en el cas de Junts, estic veient una deriva que és que em preocupa. És a dir, Junts té tantes ganes de recuperar, no?, aquell govern que va perdre el 2015 el senyor Manuel Ferrer, que jo crec que ha estat tan obsessionat en tornar a ser alcalde que no se'n dona compte que li farà mal a la ciutat, no a nosaltres, que nosaltres estem aquí de pas, no? Igual que ell va ser regidor 28 anys, jo he sigut alcalde 8 i n'hi 12, no? Pues, i després marxaré o no, no ho sé, però que això és la ciutadania que ho decideix, però que jo no hem de perdre, jo no vaig perdre mai de vista quan estava a l'oposició que la ciutat se mereixia que jo li oferigués un model alternatiu de ciutat. Bueno, i demano això, ho demano tant a Som Amposta com a Junts per Amposta, no? Que facin crítica, que si fem les coses malament ens ho diguen, però que no facin mal al nom de la ciutat, perquè penso que Amposta no se ho mereix. Bueno, i dit això, doncs, crec que la ciutat, bueno, al final va decidir i nosaltres tirarem endavant este projecte. Pensem que estos 6 mesos hem continuat, no?, en este model de ciutat. Estem treballant molt. Ahir, per exemple, firmava el Barco, no? Ja l'escritura, per tant ja tenim la titularitat del Barco, que intentarem que els Reis aquest any vinguin en el Barco. Esta setmana se venia una nau al polígon de Toses a una empresa ampostina, no?, de 3.000 metres per ampliar les seues activitats. Burger King ha començat les obres, és a dir, tenim una ciutat dinàmica que jo crec que és referent al territori, i això és en el que jo me quedo d'aquest any, no? En que Amposta continua creixent, i continuem sent un referent al territori i al país en moltíssimes coses. Abans de la celebració de Nadal, també, sempre està en qüestió el tema de la policia local, de que si hauria d'actuar més, que si tenen massa permissivitat, que a vegades hi ha certa indiferència. Com veu vostè aquesta sensació? Jo crec que no és certa. La policia local fa la seva feina, el que ja és la ciutadania, quan te trenquen un vidre d'un cotxe, i te dona molta ràbia i molta frustració, i t'imagines que la policia hauria d'haver estat allí per evitar-ho, però és que això és impossible. Som una ciutat de 22.000 habitants i passen coses de ciutats de 22.000 habitants, i la policia fa la seva feina, però el que no podem és tenir un agent de policia a davant de cada casa, ni nosaltres ni ningú. Jo crec que la policia fa el que toca. En algun moment ens han plantejat publicar de forma mensual o trimestral les sancions que la policia local posa perquè la gent veigui què és el que es fa, perquè la ciutadania, clar, quan li passa alguna cosa a ells, a una persona en concret, no? Se frustra, se pensa que no fa res la policia, però no és així. Cada nit a mi, cada matí quan m'aixeco, m'arriben les incidències i les resolucions de tot el que fa la policia local, i és molt, és a dir, la nostra policia és excel·lent, és referent també al territori, i crec que l'hem de defensar i no podem malmetre la seva feina. En tot cas, cal millorar l'incivisme, eh? O sigui, el comportament també dels ciutadans en ser solidaris i respectar les senyals, respectar... Avui mateix jo m'he aixecat de casa meva i he obert la porta i davant de casa meva hi ha un matalap al mig del carrer. És a dir que... Aquí crec que l'has clavat, és a dir, el que no podem és veure un cotxe mal aparcat i criticar a la policia perquè no està allí en aquell moment, quan igual està fent una altra cosa. El que hem de criticar és a la persona que l'ha aparcat malament, i hem de carregar contra aquella gent que és incívica, que aparca malament i que fa les coses malament. Nosaltres això aquest any que ve també ho entomarem. Estem treballant un model de voluntariat, hem vist el model de Terrassa, i se fan crides al voluntariat per sensibilitzar també. I crec que és important, potser, tota aquella gent que, bueno, que té temps, que està jubilada, no?, i que és responsable i s'estima en posta, pues, farem crides al voluntariat pues, potser tenir una persona, no sé, voluntària en una illa de contenedors, no?, i cada vegada que vingui algú mirar com tira la brossa, si la tira bé, si recicla, si no recicla, i explicar-li com ho té que fer, perquè nosaltres, des de la policia local, no arribarem a tot, és impossible, o la ciutadania
ens haurà d'ajudar. I crec que el voluntariat és una bona figura per a fer-ho. Alcalde, demà dia 23, avui de la Grossa, diumenge nit bona, Nadal... Té un moment, si vol, per... Jo sé que a les 2 de la tarda fa la salutació i la felicitació a la gent que treballa a l'Ajuntament, no, aquí té els micros per a tothom. Ah, la van fer ahir. La van fer ahir. Creia que era avui. Sí. Pues, té els micros oberts per a felicitar a tothom, si vol. Bueno, simplement desitjar a tothom que passi unes bones festes, en coneixement, sobretot, i aquestes fetges, ara s'acaba l'any, no? I per tant això ens permet fer una mica de balanç de tot el que han fet aquest any passat i també ens permet, d'alguna manera... pensar en què volem que passi a l'any següent i quina capacitat tenim nosaltres de fer que allò que volem que passi, que passi. I sobretot que aquestes festes s'aprofite per a passar-les al costat d'aquelles persones que ens estimen i aquelles persones a les que ens estimem, no? Perquè al final jo crec que la vida és això, la vida és anar passant etapes, però és també anar deixant pòsit. I les festes de Nadal són, crec jo, un entorn excepcional, no?, per a poder fer això, per a poder gaudir de les persones estimades. Per tant, molt bones festes i molt bon Nadal a tothom. Gràcies, alcalde, igualment. Feliç jornada. Adéu-siau.